Estem així a la Sagrada Família, així a la Ronda a Balena, i estem mirant un vestigi que ha quedat, una resta pintada aquí a un lateral de l'església, que fica pintat en pintura Mercado. Això està contrastat en les actes que apareix conforme l'església se va utilitzar com a mercat. En aquell moment és de guerra civil, s'aprofita l'espai de les esglésies com a mercat o altres utilitats de forma cultural. En aquest cas han quedat ahí les restes, es veu bastant bé el començament, hi ha altres lletres que estan només que se poden intuir el cartellet, i per tant possiblement l'abandonament que ha quedat de la pintura ha permès que se mantingués per avui. Estem davant del que és l'antiga comissaria de policia que se va utilitzar fins fa uns anys, que va fer el trasllat, que actualment està tancada. L'edifici se va aprofitar com a comissaria, però anteriorment era la caserna de la Guàrdia d'Assalt. La Guàrdia d'Assalt, en temps republicà, és la que defensa els valors republicans que en principi els polítics del temps de la Segona República no es refien massa de la Guàrdia Civil i per tant creen un cos armat fidel als principis republicans. I en aquest cas el lloc de permanència és aquest edifici. Edifici que va finançar la Diputació Provincial fonamentalment, després una xicoteta ajuda per part de l'Ajuntament per determinats temes de manteniment. Segons els plànols, i tal com tenim l'edifici se veu, són 2 plantes i la planta de dalt estava destinada tot a dormitoris dels components de la Guàrdia d'Assalt. La part de baix estava dividida en nombroses habitacions i per funcions de tipus administratiu, bàsicament. S'ha quedat en desús. La data de la construcció de l'edifici és sobre l'any 1936 que s'acaba l'edifici. Malgrat els problemes econòmics, pressupostaris que arrossega la Segona República per fer edificis i per fer obra pública, tira endavant una obra amb un pressupost important. Els diferents edificis públics finançats per Diputació, fonamentalment, o Ajuntament, permeten pal·liar un poquet el tema de l'atur. L'atur en un moment després de la crisi, igual que la que tenim ara, semblant, vaja, però en diferent època dels anys 30, donarà molt fort i per tant suposarà un problema de tipus social i de tipus d'ordre públic si arriba als conflictes socials. D'aquesta manera, sempre des de les institucions públiques intentaran fomentar l'obra pública per poder crear llocs de treball encara que sigui de forma temporal. La resposta que va fer una cooperativa a la manca de vivenda. El tenim aquí, són 2 plantes i encara se conserven mitjanament bé, malgrat les modificacions posteriors que s'han fet a nivell urbanístic. La cooperativa de les cases barates és un tema destacat i tenim els estatuts que són dels anys 20 i arreplega el conjunt d'obrers que formen part de la Unió. La Unió que era, en aquest cas, era el sindicat, i a partir del sindicat, que és la mare
que va parir, anem a dir-ho d'esa manera, la cooperativa de cases barates. Aquesta cooperativa en la qual després els diferents obrers de diferents oficis aporten un capital, compraran uns solars, hipotecant altres solars i altres cases barates que ja s'havia fet la cooperativa. Després, l'obtenció de les diferents vivendes significa el pagament a partir d'una hipoteca de la vivenda i el cost del sòl on se fa la vivenda. Un dels punts importants d'aquestes vivendes de cases barates és que del mateix sindicat de la Unió, els mateixos obrers són els que se dedicaran a aixecar i a fer l'obra de les vivendes barates, perquè tenim en compte que en aquest sindicat la Unió, que heu dit tot, vol dir que estaven allí unificats com els antics gremis, pels diferents oficis, tota la gent que participa en la construcció de les cases barates. El tema de la financiació era important i, per tant, el pagament de les cases al llarg de diferents anys que tenen que pagar la hipoteca, i a part d'això, l'època és l'any 36, fins a l'any 37 arriben a la construcció, i a partir d'aquest any és quan ja el problema de la financiació per la compra de materials talla definitivament la construcció de les cases barates. Després de la Guerra Civil ja continuaran i finalitzaran les cases barates amb bastants problemes de l'arribada de subministraments. A la selecció del personal, les actes, que és la font bàsica per obtenir informació, no diu exactament quina serà la forma, en el sentit que són evidentment socis de la cooperativa, els quals elegiran, però no diu, especifica exactament si se farà una subhasta o se farà un sorteig. Al respecte únicament marca el pagament i els anys a pagar. Dona xifres del pagament. I d'aquesta manera també en les actes se menciona les altres cases barates. Permet la documentació a l'hora de dir la hipoteca que estava mencionant abans, dir on estan situades les cases barates que ja estaven construïdes. És una informació fonamental en aquest cas. Totes les cases barates, el plano és maristany. Sí. L'estil de cases era molt estretet, ja veiem que són dos cases i se veu que són estretes i en aquest sentit un menjador, després pati a la part exterior, al final de la casa uns dormitoris i per tant una vivenda humil. En aquest sentit volien seguir i donar-li a l'obrer una dignitat d'una vivenda digna. A nivell global, general, ja siguin escolars, ja sigui gent particular, té molta acollida, la veritat que és positiva, majoritàriament feliciten, estan satisfets després de fer tota la ruta, han après nous temes que no coneixien, que no sabien, que no havien vist, que no s'havien fixat, i és l'objectiu fonamental, és alçar el cap, mirar els edificis i mirar un poquet més enllà del que tenim el dia a dia, i per tant donar-los la dignitat que fins ara no tenien. A les diferents ciutats, a la vegada que se faci a Castelló, no és un fet aïllat, sinó que comencen a ensenyar a la ciutadania la ciutat oblidada, que estava ahí però que no s'ha explicat.
moltes voltes amagada per l'urbanisme. És una primera part. La segona part, més llarga i també més farragosa a l'hora de treballar, seria continuar el franquisme a partir de 1938, per tant el cop d'estat i franquista, i arribar fins als anys 75. Estem parlant de molts anys i per tant és una tasca molt engrescadora per treure informació totalment satisfet, completament satisfet i orgullós en aquest sentit. Sobretot la dignificació, parlar de determinades persones d'ací de Castelló, que tant d'arquitectes, polítics, a nivell d'escultors, etc., diferents gens de diferents àmbits polític, social, però que no se l'ha donat la força, la importància que té. I per part dels edificis, del patrimoni, que no pot xerrar, no pot reivindicar els seus drets, en aquest cas, i per eliminar aquesta mantra mentida, que és dir, a Castelló no hi ha res, que és una de les iniciatives que pot posar en marxa també l'Ajuntament, que és indicadors a nivell informatiu del que hi havia abans o el que resta encara de patrimoni.